una mica què és el que fan durant tot l'any en aquest escenari central de la plaça de Catalunya. Però a la plaça de Catalunya no tan sols tenim aquest escenari central, tenim
Espatlles per la crema, ja està repapiejant. O canviem el tarannà, o aviat ni el candidat ja no anirà a votar. La Constitució i guarda un racó per la llibertat d'expressió. També hi ha la capacitat de... No es pot aguantar, és una mostra de civisme, de tolerància i de respecte. Viva Barcelona, visca Barcelona, les festes de la Mercè, la mostra d'associacions i Maria Anglada. Un aplaudiment. Vamos a bailar con el tira y coge. Vamos a bailar con el tira y coge. Cuando me dice tira y viene. Avui aquí amb vosaltres a la ciutat, a la xarxa ABCN Antirumors, i dona suport tant econòmic com tècnic.
Això que acabeu de veure és per començar a celebrar una festa de 20 anys. Qui els enxampés els 20 anys? Era un banc que tenia el castell a la muntanya. Tot el que es veia era seu, terres fosques, as i arbres. I al matí des de la torre cada dia les comptava. La gent no estimava el banc i ell tampoc no els estimava, perquè de cantar